Qui no té cap, que tingui cames. Quina feina tindrem? Ja t'ho dic. Sí, pot qui durarà la meitat del treball? Ho poden decidir després, no? A la fi ja hem acabat la meitat del projecte. Ja, però aquí durà el que fa el projecte. les escoles. Sí, i ara en què quedam? Jo, per exemple, ho puc dur. Sí, però no t'oblidis. No, tranquil. Adéu. Que cert que fem units? Que no te'n recordes del projecte? Qui? No Ai, sabia. dale, això. Espera, Marc. Qui no té cap, que tingui cames. Ves-hi tu, que t'ho... Qui no té cap, que tingui cames.